començar agraint especialment als alumnes premiats, als professors i mestres jubilats, als inspectors, com ja he dit anteriorment. Agrair a aquestes entitats que han participat en aquest vídeo, espectacular, felicite, que d'alguna manera ens ajuda també a reconèixer i a entendre tot allò que tenim i la quantitat de gent que es dedica a ajudar-nos, a cuidar-nos entre tots i a fer de Vila-real una ciutat millor. Moltes gràcies.